Patint, patint molt, però el masculí de bàsquet del Club Esportiu Monells de Rei va aconseguir l'ascens a Copa Catalunya. L'entitat, que la temporada vinent tindrà el nom de Bàsquet Molins, arriba on aquest esport només havia arribat una vegada. El jove equip, que encara té marge de creixement, marca, doncs, una fita històrica en els esports del municipi. Precisament per aquest motiu, la festa va ser de les grosses. No va ser fàcil. El Molins va necessitar dues pròrrogues per superar el Gavà en un maig marcat per l'emoció i els nervis. El poliesportiu municipal estava ple per veure com els homes entrenats per Jesús Fernández aconseguien l'ascens. Des del principi, però, els molinencs no van jugar bé. En el primer quart ja es van veure problemes en atac que no es van solucionar. Tot i que el Gavà tampoc va fer el seu millor joc, s'emportava un punt d'avantatge al final del primer quart. Fernández pensava solucions per fer que anotar no fos tan complicat. Tot i que els visitants es van animar, el cert és que el Molins sí que va defensar bé durant tot el partit. Això va fer que la diferència mai sigués molt gran i arribessin vius al final. A la mitja part brillava un 24-26 a l'electrònic que defineix com va ser el maig. Després del descans, el Gavà intentava escapar-se, però no ho aconseguia. I és que els molinencs no van perdre mai la cara al partit. Amb 4 punts d'avantatge pels visitants, s'arribava a l'últim període. El capità Miquel Sánchez patia problemes físics a l'esquena. Després el superaria per ser clau. El Gavà va tenir el partit a les seves mans amb una diferència de 8 punts, però llavors va aparèixer el coratge molinenc per forçar el final ajustat. L'equip va encertar amb el llançament exterior i va fer un esforç extra en defensa. El resultat era que s'arribava a la primera pròrroga amb un empat a 49. Els jugadors estaven desgastats i costava molt anotar. Qualsevol cistella semblava decisiva. Però quan faltava un minut i en l'últim segon de la possessió, Sánchez, lesionat, empatava el partit. Així es va arribar al segon temps extra. I en un final èpic va guanyar qui va mostrar més coratge. Amb les forces més que justes, Jordi Deugarte va saber controlar els nervis per decidir el partit en atac. La defensa va continuar concentrada, tot i que el desgast físic era brutal i això va servir per aconseguir la victòria. El 67-58 final donava pas a una gran festa al poliesportiu municipal. Molts anys després, Molins de Rei tornava a ser municipi amb equip de bàsquet a Copa Catalunya. Després d'aquest ascens a Copa, parlem amb l'entrenador de l'equip, en Jesús Fernández. Jesús, bona nit. Hola, bona nit, què tal? Molt bé, també amb la seva filla, que per cert, com et dius? Paula. Doncs com veieu, felicitat aquí en la parròquia del bàsquet Molins, després de, això sí, patir molt aquesta nit. Sí, como era de prever, hoy el partido nos ha salido un poco churro, hablando en plata. Los nervios han tirado más que el buen juego, pero bueno, al final lo importante es que se ha conseguido la victoria después de dos prórrogas. Y con un par de narices, pues lo hemos sacado adelante y bueno, y ahora pues a celebrar este en principio ascenso a Copa Catalunya, que para el club es una cita muy importante y muy valiosa. En els temps morts que demanaves a les pròrrogues, ¿qué li deies als jugadors? Bueno, realmente cosas tácticas poco. Era más bien una cosa de motivación, de esto lo sacamos por narices. Porque realmente hoy no hemos estado acertados en ningún momento, pero bueno, hemos sacado la casta, hemos sacado esta cosa que nos ha hecho, digamos, importantes en la categoría, que es la defensa, y gracias a la defensa hemos conseguido al final pues esta sufrida victoria que bueno, que ahora espero celebrar en un momento, ya. Ara et deixarem que la vagis a celebrar, però abans, però, deixa'm preguntar-te que ens expliquis una mica com ha estat aquesta temporada, no? Un equip que l'any passat pateix per conservar la categoria i que enguany aconsegueix pujar. Yo, pues realmente, poco decir. Simplemente yo he puesto mi granito de arena para ayudar a estos chicos a creer en sus posibilidades y han sido ellos los que ganan los partidos. Yo estoy ahí para ayudar un poquito. Realmente son una piña y yo pienso de que el baloncesto que tengo en mi cabeza es eso. No se practica si no es en piña, si no es en equipo. Y bueno, hoy se ha demostrado. O sea, a pesar de todos los pesares, pues con un poco de narices... ¡A copa! ¡Con este! ¡El Molins de copa! ¡Hòstia puta! ¡Tanto rollo! ¡Mucha disquisición! ¡Has una mierda de partido! ¡Hemos jugado una puta mierda! ¡Calma, calma! ¡Calma, Rubén! ¡Una puta mierda! ¡Pues s'ha guanyat o no! ¡S'ha guanyat o no! ¡Això! ¡Això ens fa guanyar! ¡Això ens fa guanyar! Jesús, em sembla que millor que aneu a celebrar-ho, no? Sí. Venga, vamos a celebrarlo.